a empresaris per aquesta aposta d'ajuda al club en aquesta temporada que estem ja iniciant. Certa prova de vent per a Mercamotor i per a Iceberg 33. En el partit Tortosa, que avui ens veiem, es va disputar aquí al mateix estadi. Desitgeu a l'Eix que pugui seguir jugant moltíssim. No, mire.